Contenidors Baixmont, la teua planta de reciclatge a Amposta. Baixa i recollida gratuïta de vehicles, ferralla, gestió de residus i molt més. Olis Artemi, recollida d'olis vegetals usats, neteja de filtres de campana. Contacta'ns al 607 421 377. Olis Artemi. Avui estem al Corre Bars, que ho estem organitzant des de l'associació. Aquest any hem tornat a fer els concerts, que feia com 4 anys que no els podíem fer. I bueno, anem a arrencar en un ratet a fer la volta dels bars, passant pel racó del riu, després a la botiga del riu, després pugem cap al Campari, Llar, Bipolar, la Llesqueria, també anem a l'associació musical La Lira i la Pepa, i després ja tornem aquí al castell i tenim la festa de la Cutre Party i DJs que portem també enguany són los Marcas Brothers en Scotec i DJs del castell que aniran pujant i fent la seua. Vam fer la jugada esta de disfressar-nos i de proposar de fer així un carnaval per a fer-ho més festiu i fer pues, la jugada també dels premis, lo tongo, sempre va bé. Pues, va sorgir de per què no, anem a proposar de que la gent, crec que ja venia algunes persones disfressades i ja pues, va ser, bueno, anem a oficialitzar-ho ficant-li els premis. Bueno, nosaltres enguany ja hem obert un dia més de fer els concerts que havíem deixat de fer i de moment mantenim en concerts i correbars, nosaltres no farem res més després d'això. Aquí al castell segueixen fent coses, les Serenes, que també són les que han estat treballant una mica festes alternatives, i que volem anar també fent més cosetes juntes i en principi això, trobo que animem i alegrem les festes fent coses populars i per a la gent del poble tal com ha de ser. I tant, aquí estarem durant tota la nit segurament, llavors que vingui qui vulgui i per lo que queda de festes, pues, també sí que vull aprofitar per a demanar que la gent que tingui ganes que aquestes festes se segueixin fent, que vinguin, que ajuden, perquè mans ne falten moltes. I aquí s'ha d'anar fent una miqueta de relleu perquè si no, pues, un se cansen i després si no entra un altre fa falta mans, així que jo convido a qui vulgui vindre a entrar a sortir al castell que mos faci un missatget i que aquí som molt bona gent totes. Thank you.
aquesta tarda tenim de 6, ara que són les 7 o així, pot estar a les 10 o així, pues fem el correbars. I mos han disfressat la nostra colla i mos diem los girassols majors. Pues vam tindre bastant de dubte perquè teníem un munt d'opcions, però finalment pues este és molt senzill i pels xics també, perquè no volien disfressar-se molt i això. I pues uns tejanos i uns tirans, pues fàcil. I nosaltres pues mos hem pegat les flors al top i un tutu. No, fa molts anys, bueno, fa 3 anys que participem perquè és una festa que van tots els joves i això, i xalem molt. Anem per molts de bars i a cada bar pues, hi ha una parada i la gent va bevent. Pues perquè hi ha moltes xarangues, se xala molt i hi ha molta gent, molt d'ambient. Jo us invito a que vingueu tots els anys perquè xalareu un munt. Visca Amposta! Hem decidit disfressar-nos de flamencs per a representar les nostres terres. Correcte. Mira, ens ha agradat anar de rosa, amb plomites i representar molt la causa dels flamencs que tenim aquí a les terres. Sí, jo sí. Jo sí, jo també, jo també. Jo també. Molt xulo, i molt guai, molt la gent s'implica moltíssim. No mos esperàvem tanta gent disfressada ni tanta gent en si en general. Genial. Sí. No. És la primera vegada que vinc a festes d'Amposta, cap acte. Jo el mateix. És la primera vegada, tenim amigues que viuen aquí i hem decidit vindre i estem supercontentes perquè hi ha un ambient brutal. Volem fer una tradició, ja volem vindre tots els anys, ja estem pensant en la disfressa de l'any que ve. Tant! Invitem, cap dubte, sense invitem cap dubte. A la gent de les terres a vindre perquè és una experiència molt xula i, bueno, doncs, nosaltres... Que tothom moment... es disfressa i vingui a xalar i ja està. Molt. Sí. Vam quedar un dia al millor bar del poble, que és el Racó del Riu, i mos vam començar a parlar, a veure què podem fer, que aquí està tot molt vist i pues, mira, pues va sortir això. I després vam quedar, vam fer els disfraces i pues, ha anat sortint, ja improvisació. Ja espera guanyar perquè guanyarem. Del segon no baixem, eh? Pues el primer any va començar que érem només ampostins i la veritat és que estava molt, molt, molt bé. Moltes xaranguetes, molts ampostins i després pues, els del costat d'Amposta se'n van donar compte que el millor correbars de les Terres de l'Ebre se van ajuntant i ara això és una animalada. Que també xalem, eh? Que xalem molt, eh? Però bueno, pues, des del primer any cada any hi ha hagut més gent i més gent i més gent i més gent. Niu perquè són les millors festes de totes les Terres de l'Ebre. Si ve la policia, no m'ho veus! Càmeres, no! Thank you.
traigo el rebaño de cabras, tengo aquí a Tyson, el perro pastor, y yo, mi amigo, los pastores del rebaño. Hoy hemos hecho la transmundancia. Venimos desde no sé dónde hasta aquí hemos llegado, de Mallorca. Venimos andando. Bueno, nadando y un trozo andando con el caballo del tío Fernando. Muy bonito todo, precioso. Nos ha encantado. Creo que nos quedamos a vivir aquí. I tu, Laura? I per això hem vingut aquí, i a més teníem ganes de disfressar-nos. Calen vestides així tot l'any, eh? En realitat. Però avui mos deixen. Sí, avui no quedem rares. Pues a mi me semblen molt guais, perquè traus la xiqueta que portes a dins i també t'emborratxes, i això és molt divertit. I hem comprat les teles a l'últim moment. Oriol és que ha matat el leopardo i s'ha quedat el tros més gros, i a nosaltres mos han deixat això. Y casi no por que roba. Lo que hemos quedado, lo que hemos quedado. Ella ha matado a leopardo. Me ha quedado el tros gros de pell y a ellos los he deixat res, no los res. Detalls de les potetes, pobreta. Mig cula fora portem. Però a xalar, bueno. Que és el que conta? El que conta és xalar, sí, i xalarem. I això ja van. Espera a començar perquè no hi ha bous, que és un motiu bastant important, i no està tot centrat en la cultura dels bous, i més en el tema de la diversió. I a més que és gratuït a molts de llocs, que això també està molt bé. Cultura popular. I és accessible a tothom. Thank you.
Contenidors Baixmont, la teua planta de reciclatge a Amposta. Baixa i recollida gratuïta de vehicles, ferralla, gestió de residus i molt més. Olis Artemi, recollida d'olis vegetals usats. Neteja de filtres de campana. Contacta'ns al 607 421 377. Olis Artemi.